broma si us dic que, com aquesta, probablement no en tornarem a viure cap més de campanya. I afegeixo que tant de bo no en visquem cap més com aquesta, perquè vol dir que ja ens n'anem sortint amb allò que volia. Una ironia només, I dit també amb tot el respecte que heu de disculpar al president Rajoy. L'heu de disculpar, perquè va tenir un mal moment. Llavors van dir, saps que ara ho compensarem i enviarem un que parli idiomes. Per tant, el bo. I resulta, i fixeu-vos, com que a Madrid ja donen per fet aquestes alçades que no se'n sortiran amb aturar el que han volgut aturar per tots els mitjans, com que saben que el 27 guanyarem, tindrem la majoria que ens cal i tirarem endavant la sobirania d'aquest país i construirem a Catalunya un estat propi pel país, com que això ja ho saben i no han aconseguit aturar-nos, ara del que es tracta per part d'ells és a veure com ens poden fer més dèbils a partir del dia 28. Ja saben que ara no ens aturaran, però ens volen debilitar el dia 28. I deixeu-m'ho dir també ben clar, com menys vots tingui Junts pel Sí, més dèbil serà Catalunya el dia 28 de setembre. O dit al revés i en positiu, com més vots tingui i més suport i més escalf i més col·laboració i més implicació i més compromís Junts pel Sí, més força tindrà Catalunya per